I ara donem pas a l'última secció del programa, l'observador de la informació. Hola, benvinguts a l'observador de la informació. Anem a veure la foto de la setmana. Aquesta que veiem en pantalla és una imatge presa des del cel de les faveles de Rio de Janeiro. Es calcula que actualment el nombre de faveles de Rio de Janeiro arriba quasi al miler d'habitatges. Doncs bé, amb motiu dels Jocs Olímpics del 2016, les autoritats brasileñes estan portant a terme desnonaments de centenars de famílies per tal de donar una imatge irreal del que és la ciutat. Continua sent més important donar una imatge capitalista, cívica i moderna que no pas preservar la pau social i vetllar pel benestar de les persones. Els organitzadors dels Jocs Olímpics haurien de demanar a les autoritats brasileñes que aturin aquests desnonaments. Així ho fan saber també grups de residents, activistes locals al dret de la vivenda, Amnistia Internacional i Witness en una carta conjunta al Comitè Olímpic Internacional. Anem ara amb la manipulació informativa. Aquesta quinzena hem trobat un vídeo del Telenotícies de Televisió Espanyola que parla per si sol. Passem a visionar-lo i després el comentem. Evitar un atentado, afrontar una emboscada o liberar a un rehén. Para todo ello, se entrenan estos días en Logroño cerca de 200 agentes de 11 países, integrantes de la Fuerza de la Gendarmería Europea. El cuerpo se creó en 2004 para coordinar misiones y compartir experiencias para ser más eficaces. Franceses, italianos, españoles, turcos o polacos, hasta de 11 países, se entrenan. Solo hablan en inglés. Es la Gendarmería Europea. Todas esas lecciones aprendidas que se hicieron en, que se han sacado de esos escenarios, pues en este tipo de ejercicios se mezclan y preparan a nuestro personal para afrontar futuras misiones y futuros retos. No saben qué se van a encontrar y deben reaccionar, por ejemplo, a este atentado al paso de sus vehículos. ¡Fuego a las tres! ¡A las tres! ¡A las tres! ¡Vamos, vamos! ¡Fuego! Que tengamos diferente tipo de material, diferentes tipos de medios o diferente forma de enfocar la solución de los problemas. Estos terroristas preparan una bomba de ántrax y se procede a su detención. ¡Alto, Wesley! ¡Tíreselo! En el maletero se realiza la detonación. Ocurrió en una misión, un conflicto entre etnias. Se manifiestan contra el representante de la ONU. Las fuerzas holandesas y francesas lo sacan con vida del atentado. Ahora tienen que detener a estos insurgentes que han tomado el ayuntamiento y tienen al alcalde. Lo consiguen. Son situaciones ficticias con armamento y explosiones reales, pero que ya se han producido en las misiones internacionales y que pueden producirse. Si la Gendarmería Europea está coordinada, será más eficiente y sus fuerzas correrán menos riesgos. Aquí veiem com no només cada cop els estats estan preparant més els seus exèrcits i cossos policials enfront d'una possible revolta social, sinó que ens ho estan intentant vendre com una protecció per a les persones, que d'altra banda és totalment innecessària. Retallen en educació, sanitat i serveis bàsics per a la població, però en canvi sí que tenen diners per formar cossos policials especials per tal d'evitar protestes dirigides directament cap a governs i estats. Bé, abans d'acabar, també us deixarem amb una imatge més que il·lustra els mètodes i la brutalitat policial que s'està duent a terme contra el moviment indignat. En aquest cas, és a la ciutat de Portland. El passat 17 de novembre, la policia va llançar nous gasos lacrimògens contra les indignades i no era precisament adreçades cap als ulls. La repressió rebuda cap als moviments socials no fa més que motivar encara més la societat i treure a la llum aquesta manca de llibertat o aquesta repressió que estem patint. Bé, fins aquí la secció d'avui i ens veiem la pròxima quinzena. Fins aviat. Moltes gràcies per haver estat aquí amb nosaltres. Ara per la pantalla us apareixeran diferents mitjans de comunicació que podeu consultar per seguir contrainformar-vos. Fins la propera. Fins aviat.